Vaya setmaneta. Una setmana amb una entrega d'una web i encara amb els canvis. Avui és dissabte i m'esperen. Ara vaig a comprar, però després a la tarda em toca seguir fent canvis i després demà segurament també. I entregar més coses dilluns. Tona, vaig a comprar. No, anem al carrer? Anem a comprar. Adéu. Deixa les ulleres. De fet, no les trobo. Oh no, Luna, què? Està tot bé? Que guapísima. Ay, ¿qué te ha pasado? ¿Dónde has metido la cara para tener eso negro? A ver, pícame. Ahí arriba. Oli. Aquestes són les primeres que li van sortir, així com més pufos, i ara li han sortit aquestes, que estan super a tope. Ai. En torno del carrer, segurament m'he de treure la roba per muntar calor fins que se m'estabilitza una mica la temperatura. Anem a dinar? Bledes. En cas és que a casa meva mai he menjat bledes. No tinc aquest record d'haver menjat bledes mai. I ara no estic menjant perquè la cistella que compro em venen i no sé com cuinar-les. Dona? La Dona sí que se les vol menjar. Puja. Ja saps el que fem sempre. Si vols estar aquí, has de pujar. Això, ara vaig intentar menjar-me-les. He posat formatge perquè vaga, perquè si no, no. Vale, m'estic anant a la platja. No m'agrada gens això de parlar pel mòbil. No soc jo gaire de platja, però dic, va. Anem a intentar. Perquè el resta del dia em tocarà estar pendent de la Duna. Tenia un evento, crec que sí, que es pot dir així, a Premià de Dalt, però
Amb la dona és inviable perquè a més és 1 hora i mitja d'anar, 1 hora i mitja a tornar i és a les 12, llavors... No. En fi, no hi ha ningú al carrer, és el que mola. Hi ha molt poca gent. Està tancada la gelateria. M'he d'esperar 10 minuts. Vull una horxata molt forta. Bon dia, ja tornem sense samarreta. Avui no fa tanta calor, però avui és dia 23, uau. Llavors, vaig a dutxar-me ja, normalment. Trigo una estona a dutxar-me perquè és a primera hora del matí, quan sóc més productiva, cap a les 8, 9, 10 com a molt. I és quan aprofito per fer tota la feina així en plan més avorrida. Llavors, perquè és quan estic més concentrada. Però avui estic com rara. I necessito sentir-me bé a mi mateixa. Llavors vaig a dutxar-me i a la tarda ja sortiré a fer esport. Estic com molt rara avui, no sé per què. Estic com... Em trobo... com que no em ve de gust res. No sé si és perquè he acabat, però encara queda un canvi. Aquest projecte que m'havia absorbit tant durant la setmana, era quan acabes d'algo és com, què hago con mi vida? A més, he de gestionar el tema d'uns drets d'idioma per un llibre i és com conyo? No sé com fer-ho, saps? Aquestes coses no te les explica ningú. És com, les tens que o pagar algú perquè t'ho faci o jo crec que ni investigant ho trobes clar, saps? El tema de il·lustració és un caos. I res, i ara vaig a demanar ajuda a una amiga, que sempre li demano ajuda, pobra, del pal. Oli! I ja està, i a veure, que serà el que Dios quiera. És que si ho treballo en una agència em porten el 25% de la pasta, El 25%. És que és molt. I després de tot el que he de pagar ara, de la renta, perquè cada cop treballo més, tampoc treballo tant, o sigui, sobrevisc. No és que pueda ir por ahí, anar-me de vacances por ahí, saps? I després arriba la renta i em diu, has cobrat mucho, vas a pagar mucho, ja, però és que amb aquests diners sobrevivo, no, o sigui, en fi, meravellosa renta. I ja està, fins aquí el drama de dilluns.
que aprofitant ja estic anant al Decathlon, que he de comprar unes pilotes de pàdel. La part bona de tenir horari flexible és que si veig que ara no estic inspirada i estic sent un puto desastre, doncs vaig a fer alguna cosa que no em requereix de concentració i després a la tarda ja treballaré. Bon dia, avui és 26. Fa un parell de dies que no explico res perquè la meva rutina aquests 2 últims dies ha sigut molt similar a una que ja tinc, que ja he publicat, que ja he ensenyat en algun altre vídeo. Vale, són les 9:30 i aquesta és la meva cara. Cap al llit? No? Mira, gelosa. Gelosa? Flipa el que ha crescut en 3 dies. Bueno, 3. Des de dissabte estem a dijous. Uau. Ha crescut moltíssim.